I aquí tenim la llengua de la riuada de la Riera de Boella, el seu pas per la Canonja. Fa un temps que ha plogut, un rato, una estona, i després de mitja hora o una hora bona d'haver plogut fort, comença a baixar la riera. Cada vegada, com us podeu fixar, amb més força. Guapo, eh? Guapo, guapo. Guapo, guapo.